Hola a totes i a tots, soc Jessica Jiménez, antigua estudiant de Florida Secundària. Vaig estudiar allà l'ESO i el batxillerat des del 2005 fins a 2011, més o menys, i ara soc doctora en Biologia i treballo com a investigadora a l'Institut de Recursos Cinegètics de la Universitat de Castella-La Manxa, a Ciudad Real. Els meus anys a Florida els recorde com amb molta tendresa i les meves assignatures favorites eren les de ciència, però jo crec que va haver un moment durant l'eixida a la facultat de Biologia, durant el batxillerat, que vam fer unes pràctiques i vaig dir, vale, això és el meu. Així que vaig entrar a la carrera de Biologia, vaig a disfrutar moltíssim aquests anys, me'l vaig passar superbé, però en acabar no sabia molt bé en què treballar. Així que vaig trobar un màster de Biodiversitat i Conservació a Sevilla, que es feia en col·laboració amb l'Estació Biològica de Doñana, i vaig anar cap allà. I en aquell any vaig entrar en contacte amb tot el món de la recerca científica, de la investigació, i em vaig enamorar. Així que vaig quedar-me allí a fer la meva tesi doctoral, que consistia en estudiar com afecta l'urbanització del medi a la salut de les aus silvestres i a la transmissió d'enfermetats com la malària aviar, que és com la malària humana però que afecta només a les aus. I ara estic estudiant també com afecta les activitats humanes fora de les ciutats, com per exemple les zones agrícoles, a la salut de les aus, a les seues poblacions i a la transmissió d'enfermetats entre els individus. La veritat és que del que més gaudís del meu dia a dia és que cada dia és diferent i hi ha dies que tenim que anar al camp a capturar les aus, a prendre mostres biològiques, per exemple, les traguem mostres de sang, per a després analitzar en el laboratori diferents marcadors per a que es mostren la seva salut o si n'hi ha presència de tòxics o contaminants a la sang. També hi ha dies que estic ara a l'ordinador, no? Treballant, tractant les dades estadísticament per a veure els resultats de les meves investigacions. També escrivim articles científics i també anem a conferències científiques a traslladar els nostres resultats de la nostra investigació a altres companys que estudien coses paregudes. I també tinc la part de divulgació, que és contar a la gent que no és científica el que descobrís durant les meves investigacions. I bueno, la veritat és que és un treball que gaudís moltíssim i que m'encanta fer. I aunque sí que és veritat que és una mica difícil perquè tens que aprendre moltíssimes coses, també és una de les coses que més motiven. I bueno, jo us llanço un repte i és que busqueu dones biòlogues que hagin treballat directament al camp, no? Que hagin tractat amb animals, que s'hagin embrutat, que hagin fet investigació directament en la natura. Perquè sí que és veritat que és un treball que històricament ha sigut més enfocat a homes i que vull que busqueu quins reptes han tingut i encara tenim que enfrontar-nos les dones que treballem directament al camp i en els animals. I bueno, moltes gràcies per escoltar-me i que tingueu un bon dia. Adeu.